El poble per davant dels polítics. Hem encapçalat la manifestació, la gent, tots vosaltres, perquè us heu de felicitar. No hi cabia ningú, som moltíssims els catalans del País Valencià, de la Franja, de la Catalunya Nord, de les Illes Balears, moltíssims que han vingut fins aquí, del Principat, òbviament, de tot el Principat. Moltes felicitats a tots que heu fet l'esforç. Saludem el senyor Bernades, que està mirant i que està veient. Ojo, no, ojo, no, apárrate, ojo. Avui hem sortit al carrer centenars de milers de persones per dir ben fort: som una nació, nosaltres decidim. En nom de l'organització, gràcies a tots i a totes per la vostra presència i gràcies a les més de 1.500 entitats i organitzacions del país que s'hi han adherit i han fet possible aquesta mobilització històrica. Aquesta manifestació és una resposta massiva que aplega diferents entitats de la societat civil, institucions, opcions polítiques, sindicats. Tenim visions diferents sobre l'autogovern i l'Estatut aprovat al setembre del 2005. Però ens hem unit davant d'una demanda legítima i compartida: el nostre dret a decidir com a poble. La retallada d'aquest Tribunal Constitucional a l'Estatut de Catalunya, després que aquest hagi estat avalat per la sobirania del poble català mitjançant referèndum, no és democràticament admissible. És un atac a la sobirania del poble de Catalunya i a la democràcia. Per això fem aquesta manifestació en defensa dels valors democràtics, per reclamar el respecte a la voluntat del poble expressada en referèndum. Catalunya, com tota nació, té el dret inalienable per cap Constitució de decidir lliurement el seu futur i aspirar, si vol,
a la plena sobirania. Tot seguit cantarem els segadors, Lina Bona. Moltes gràcies. En nom de l'organització us demanaríem, sisplau, que anéssiu avançant, perquè aquesta manifestació és tan gran que està molta gent aturada molt enllà. Està absolutament col·lapsat tot, per tant hauríeu d'avançar.